i València, que representen, a més, del 50% del total de societats musicals existents a Espanya. Amb més de 200.000 socis, 40.000 músics i 60.000 alumnes en les seues escoles de música, incloses, i cal recordar als membres del govern municipal i a la gent d'Ontinyent, les nostres 3 bandes i les seues respectives escoles de música. Que, per cert, estaran molt pendents del que passa en esta votació d'aquest punt. Seria molt curiós que vostès no votaren afirmativament i d'ací 6 mesos aproximadament, quan es faci el Congrés de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana ací a Ontinyent, tot fora festa i bones paraules per als músics d'ací i de la Comunitat Valenciana. És a dir, el que solen fer vostès, demagògia pura i dura. De la mà ho tenen. Així que en eixes estem. Com sempre, la doble vara de medir d'esta suposada generalitat de tots, però que sols és d'alguns i per als que els interessa. Esperem que així i ara este equip de... i més concretament vostè, senyora Insa, siga més alcaldessa d'Ontinyent que alcaldessa del PP i de Camps, votant a favor d'esta moció. Més si cap després de la cua i la mobilització que està duent arreu de la Comunitat Valenciana este tema tan important. Repetís, per a la nostra cultura i els nostres músics, com per exemple les nostres festes de moros i cristians. Què seria d'elles sense música? En fi, en el seu vot estarà la resposta. És a dir, més fets i menys paraules. Està molt en joc. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Gandia. Senyora Martí, té la paraula. Bé, en primer lloc, cal dir que per al Partit Popular de la Generalitat Valenciana, al igual que pense per a tots els que estem ací, el paper que juguen les bandes, les associacions i les escoles de música com a transmissores de la nostra cultura, de la nostra tradició valenciana i, per tant, de la nostra identitat com a poble, és fonamental. Davant les afirmacions de falta de suport al sector musical per part del Consell, des del grup municipal del Partit Popular, òbviament, no compartim aquestes afirmacions. I no compartim aquestes afirmacions per molts motius. El primer d'ells és que la major mostra de suport del Consell al sector de la música és que hi ha un Institut Valencià de la Música. Una entitat que en els últims 10 anys ha invertit més de 77 milions d'euros per a donar suport a la nostra música en tots i cadascun dels pobles i localitats on existeix tradició musical. Precisament per això, de l'any 2000 a l'any 2010, el pressupost de l'Institut Valencià de la Música s'ha vist incrementat en un 150%. I ara, parlant del tema de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, dir que, com vostès sabran, l'any 2005 el president del Consell va signar un acord amb la mateixa federació. D'això fa 5 anys. 5 anys en els que la federació ha rebut més de 20 milions d'euros. Però a més, n'hi ha que tindre en compte que la partida pressupostària de subvencions de la Generalitat per a aquest any, més del 50% de subvencions culturals van a parar directament a la federació. Un esforç que està realitzant-se des de la Generalitat Valenciana, però que no compta amb el suport del govern central. Saben vostès, el govern central, el govern del senyor Zapatero, el que inverteix en l'Institut Valencià de la Música? Volen que se ho diga? 45.000 euros en el 2010. Saben què significa això? Que de la inversió total que fa l'Institut Valencià de la Música, el govern central no aplega a aportar ni siquiera el 0,5%. Però a més, tant que els agrada parlar de la cultura, doncs bé, també tindran que tindre en compte que el Ministeri de Cultura destina 1,2 euros per habitant als valencians, cosa que ens situa en el vagó de cola. De les 19 comunitats autònomes, la Comunitat Valenciana està a la número 17 en la que menys recibeix de polítiques culturals de l'Estat. Una vegada més,
el senyor Zapatero discrimina, margina i vapuleja els valencians. Ens creu ciutadans de segona. Per això, jo crec que el que hi ha que fer és ser conscients de quina és la situació. I al igual que antes el senyor Pla parlava del tema del Consell i dia, literalment, que nosaltres estem a favor de retallar quan les necessitats ho determinen, ara la situació econòmica fa necessari un retall. I fa necessari un retall per això. Per què? Per la mala política del senyor Zapatero, perquè ens ha portat a tots a una crisi monumental per unes polítiques econòmiques completament nefastes. I damunt, si això a la greu situació econòmica li sumes que ens dona 45.000 euros, senyores i senyors, jo crec, sincerament, que la federació, al igual que estan fent totes les institucions, que estan fent tots els sectors, que estan fent en tots els nivells i que estan fent totes les famílies espanyoles, en 500.000 euros, 500.000 euros que rebran este any, poden anar tirant, per lo menos fins que millori la situació. I senyor Ferran, no es preocupe, perquè ja sé que les bandes estan mirant este plenari. Personalment he parlat amb molts d'ells este matí i vostè sap que també saben que si no tenen més diners és perquè el govern de Zapatero aposta zero per els valencians, per les nostres bandes de música i per la nostra cultura. També per lo que deia això de saludes i tal, per suposat que els meus saludes com a regidora de cultura me'ls faig jo. El que no fa saludes és vostè. I si parlem de dignitat, la dignitat és en este punt abstindre's, i no com han fet vostès que han votat en contra d'una moció en contra de la pujada de l'IVA. Gràcies, senyora Martí. Per al segon torn ja, no? És que no m'he dit el primer. Ah, perdó. Senyor Pla, té la paraula. No sé per on a començar, m'he quedat anodadat. Perquè el que estem dient no està dient el bloc, està dient la Federació de Societats de Músics de la Comunitat Valenciana. Que ells mateixos es van representar en el senyor Blasco mostrant una voluntat per retallar les subvencions. Uns gastos que van quedar d'acord i es van rebaixar en més de 7,6 milions d'euros. Això són paraules textuals en un acord entre el senyor Blasco i la Federació de Societats Musicals. Sin embargo, ara Blasco s'inhibeix en la negociació de la Federació de Societats Musicals. Per lo que diem, a mi també m'agrada ficar exemples, ni Zapatero, ni Camps, ni ningú. M'agrada ficar exemples també, i també els direm. El que volem recalcar en esta moció és posar de manifest la difícil situació per la que les escoles de músiques valencianes estan passant i el futur que ens espera als docents, als estudiants i als amants de la música, en un moment en el que el context econòmic no és el més favorable per a ningú, i ells són els primers en què han retallat les seues pretensions econòmiques. No així el que, com he dit antes, que cobrava 4 milions i mig d'euros l'exdirector del Palau per fer 4 o 5 actuacions. Però bueno, són números que no volem. Tampoc no oblidem que les escoles de música creen al voltant de 3.000 llocs de feina a la Comunitat Valenciana i possibiliten l'estudi de la música als xiquets i majors en quantitat i, el més important, en qualitat. Que València és una terra de músics, ja ho sabem, clar, tots no ho saben també. El dir que el 47% de les societats musicals, el 40% dels alumnes i el 50% dels músics de l'àmbit espanyol són valencians. El projecte pressupostat per al Consell de la Generalitat Valenciana per a les escoles de música inclou notabilíssims retalls respecte a les partides d'anys anteriors. Paraules textuals de la Federació, de fet, hi ha prou escasses en general. Per posar un exemple, la Generalitat de Catalunya destina 600 euros per alumne i any, mentre que a València era de 132 euros per alumne i any. Encara aquest any serà menys, clar. La reducció en l'ajuda a les escoles de música és d'un 35% respecte a l'any anterior. Això suposa que el percentatge de costos que cobreix la subvenció disminuirà
i sense aquesta ajuda les escoles de música